I molt bona, és de volta a Nowhere. I, bueno, avui s'han barrejat unes quantes coses. La primera és que tinc tots els maleïts veïns aquí a sac amb música, llavors segurament sentireu diferents per castigar el micro dels cascos, que és l'única manera que he trobat en què no es colli la música dels veïns i jo poder fer alguna cosa. En lloc d'estar amb el Yeti, que és el que normalment estic. I segon, em costa trobar motivació per seguir aquest bug. En sèrio, em costa trobar bastanta motivació per seguir. Però no m'avanço una mica, a veure si millora després de la Industrial. M'han dit que amb l'actual hi millora bastant. En teoria. A la pràctica veurem. Però bueno, estic amb Industrial encara. Que no és. Així que vaig a castejar que serien aquestes maquinetes que hi ha per aquí. Anem a pel CESU, que és el convertidor d'energia, si no recordo malament, un d'ells. M'estranya que no s'estigui colant la música, perquè estic amb els cascos ficats i és que la sento. Realment m'estranya molt. Això està en bronze. Doncs no, sembla que no s'està colant. Estic mirant una miqueta aquí l'OBS, els nivells i tal. I sembla que no s'estaria colant, en teoria. Sembla raro, com he dit, però bueno. Anem a fer el CESU. CESU necessitem els Advanced Wearable Battery, que són bronze item no sé què. Vale, estem fent altra cosa d'aquestes perquè, doncs, és el que hi ha. I estem, pues, 1, 2, 3, 4, 5 Iron Ingots i 2 pals. Iron. 1, 2, 3, 4, 5. Respira. Sticks. 1, 2. Perquè se m'està trencant i dic, doncs, abans que es trenqui, anar a fer una altra ja directament. Ara que em recordo que he fet una tonteria, però realment no em quedia energia tot el sistema d'aquí. Però he ficat a produir més dièsel, com es pot veure aquí. Au, me cago en ta mare! Anem a parar la producció de dièsel i anem a engegar la producció d'energia per almenys recarregar això d'aquí, em queda com 600 cas. Sortim d'aquí. Vale, aquí almenys ja no sent. Allò anirà fent. Així que de mentre nosaltres podem anar fent el... Deixarem les copper plates, jo que sé, aquí mateix, per deixar-nos en alguna banda. Hem de deixar-nos a la zona de l'industrial, perquè és una element que els necessitaré més, segurament. Vale, això ho deixarem per aquí, que és d'aquest mod. Vale, continuem. CESU, necessitem això d'aquí. Això d'aquí estem bronze. El bronze com ho podem fer? Digueu que el tinc fet aquí dintre. Sí. Realment un stack, però que pugui passar. Quantes necessitem d'aquestes aquí? O sigui, 1, 2, 3... Bueno, aquí necessitem 2, 3, 4... Anem a fer tot l'estack de planxes que acabarem abans. I tot l'estack potser no. 36, va. Fica aquí la planxa, fica aquí la planxa. No, ara sí, s'ha generat tota l'energia que hi cabia aquí dintre. Sí. L'aturem. Podria passar, si us plau? Vale, que ja tenim 300 i pico. Al final que m'acabarà matant, això, a mi. Però produeix tanta energia que val la pena i tot. On està la màquina aquesta de pum-pum-pum? Cago en ta mare. Penso que amb... Vaig de deixar-me el volum dels cascos perquè el tinc al 100%. Penso que sa mare que cop que m'electrocuti que sigui per culpa meva, ja aviso. El tint també l'hauria de deixar per aquí, que no el necessito ara. Vale, llavors. Que a part d'això necessito alguna cosa més. Esto és sulfur. Sulfur en tinc aquí dintre, fet? Sí. Com a mínim 3 segur que els necessito per fer-ne 3 d'aquests. I pulveritzen lead. 2, 3. Podem fer-lo, bàsicament, tirant el lead allà dintre. Ui. 1, 2, 3. Tritura.
Hola. Perfecte, ja ho tinc. Vale. Ja tenim això, el següent que he de fer és 1, 2, 3, 4... crec que amb 4 serien suficients, crec, vull dir, tampoc fem molts cas... No. Estaré mínim un altre, crec. Vale. Necessito també això, insulated copper cable. Vale. Copper, l'he deixat per aquí. Vale, tenim això. Fiquem això. Això és bronze. Això és el copper. Una, dues, tres. Necessitarem... Vale, fiquem això aquí. Això aquí. I anem a fer el fefefu. El puti-puti. Digue'm puti-puti. Anem a fer el puti-puti. Vale. Diu que puc fer dos. No puc estar... Ah, pues sí. Què em falta per fer una tercera? Em falta el bronze. No, no em falta la bronze, però perquè el tinc comptat. Bàsicament, crec, Vale. Tenim les tres d'aquestes d'aquí. Ara em faltaran bronze plates i un insulated copper cable. Vale, insulated copper cable és fàcil. Hola, aquí tinc dos. Anaven dos perquè aquest necessitaré un altre cop. I per les avantatges. Pam, pam, pam. Au! Tinc el pa. M'he acabat el pa? Pues sí, m'havia acabat el pa. Pobret. Boing, boing. Dóna'm això. No feia falta tot. Però menys del que havia previsió. Toma, tinc el cesso. Després del cesso hi ha el MF, òbviament. Anem a veure com ho fem. A veure si puc polir tot l'industrial. No, tot no, però gran part de l'industrial. Així. Oh, hòstios! Compressor d'energia... Tira diamants allà dintre, no cap problema. Si el problema és tirar diamants allà dintre... No preocupar-vos, aquí tenim 32 que estan triturats. I si el problema és aquest... Ah, ho vas fent. Ja per fer l'MFF1. Després tenim això d'aquí, això sí que ho podem fer, que és el Gold Cable. Anem a treure aquí 2, 3, 4. Encara necessitaré menys, però bueno. Jo vaig improvisar així sobre la marxa. Anem a veure. Sí, això m'ho va donant. Tinc redstone? Tinc redstone. Vale. Ara, dona'm això, fes-me això, i ara vas aquí i m'ho vas comprimint. Dona'm això i fica't aquí, tu, si anem fent. Tu com vas? Vale, t'has quedat sense energia. De moment la forma de donar energia amb això és una miqueta rudimentària. Ja ho sé, però bueno, és... Pling! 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 Hola, té, menja. I ja ho tornem a fer i ja està. El ratolí. Vale. Doncs anem cap aquí. Ara. Això ja està ple. Això molaria, potser, el fet de tenir el generador d'altra banda i connectar un cables. No dic jo que no. Però, aquí tinc 3. Necessito més cristal de catiturat. Cristal de... diamant. ¿Tinc prou? Vamos, que tiempo, no me necesito un para hacer de los pocientos. Ali. Buenas. Merci. Ali. Té. Deixo això per aquí, vale? Va, esto era l'or, que estava fent per allí.
Bueno, amb això, amb dues crec que faré, però bueno. Vale, i ara la cosa està en fer això així. 2, 3, 4. Que queda el doble, no? Sí. Vale, tot això d'aquí em faltaria només el bàsic machine, que és Iron Plates a saco. Bueno, pues Iron Plates a saco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tenim 8 Iron Plates. Crec que amb això ja puc castejar el pitxucat i ja està. Tu no, cullera. Tu sí. Ali. Què n'hi ha els Energy Crystals? I això, sí. Això d'aquí ho tinc. Ah, no, vale, és que no tinc a l'inventari. Tinc aquí. I no els he pogut pillar tots perquè tinc l'inventari ple. Ja no tinc l'inventari ple, ara sí, però ja puc castejar. Oli! Solta la gallina. Perfecte. Vale. Ara què més? Quest. M'havia quedat parat al partit, ara què he de fer? A l'MFSU. SU? Vale, o sigui, tu. Estem en l'Apotron, que mola mogollon. M'he oblidat d'aquest. Això no té massa complicació. Vale. Estem a l'MF. Que n'hi ha cap problema perquè ha tingut de fet. Conyo. M'aniria bé tenir la lava automatitzada. Com puc automatitzar la lava? Hi ha el thermal aquí? Sí. Doncs pararem un moment per automatitzar la lava i connectar-la aquí amb tuberies, si us sembla bé, vale? De l'industrial. No sé si hi ha aquí cosa del thermal, suposo que sí. Sí, doncs anirem desbloquejant cosetes de per aquí, vale? La primera cosa a desbloquejar serà la machine frame. O sigui, estaré energia. No, tècnicament tinc energia. Tinc allí. La tinc allí, però la puc portar d'allí cap aquí. La podria portar amb cables. Això és MV o MV, vale. MV encara em servirà una mica. Això és MV també? Vale. Vale, doncs el que podria fer seria tirar cables fins per aquí baix i preparar la zona del thermal. O fer-ho aquí directament. Però ara ho pensarem. Deu-me un segon, vale? No, deu-me un segon. Vull dir que ara ho fem, però... Que vaig a evitar-me l'inventari. Tonteries que tingui jo per aquí. Per preparar-nos per al thermal. Mira, jo que he trobat motivació per seguir i de cop l'he trobada, tu. A veure, machine frame. Eh? Perdone? Jo com collons t'he de fotre, tu? Eh? Eh? Això m'acaba de matar. Necessito un Spell Infusion amb un Trick Infusion. Ara, això de com ho fem? És una pistola, no? Són 4 de ferro. 1, 2, 3, 4. Dóna'm un d'or. Jo que no tenia motivació per fer això, mare meva. De cop m'ha vingut, tu. Ara, això com va així? I... Com faig això?
Vale, he de fer un Spell Infusion. Vale. O sigui, amb aquest d'aquí no puc, el Byron Cat Assembly, no? I en quina podria? Busca un moment a PSI, a veure si hi ha alguna cosa que sigui Assembly. Una cosa semblant a Assembly? Cat és el Cat. Vale. Segurament serà això, Cat Assembler. Té pinta que sigui això. Anem a fer aquí pistons i 5 de ferro, vale. Ara. Pistó i 5 de ferro. Vale. I ara amb això... Acabo de fer una quest, es veu? Jo em queixava que no estaven les quests unides per no sé què. Toma, quests unides. Em passa per queixar-me. Vale. I amb això he de fer el casting assistant device. Vale. Això necessitarà energia? Vaig a ficar-ho per aquí per si acas. Tu. Tanca. Així? No. Així? Colló! Mamà por? I ara? Hola? Això com va? Anem a seguir les missions del PSI aquest d'aquí, potser acabarem abans, no? D'aquí hem de fer Psytast. Vale, Psytust. Com fem la Psytast? Amb Redstone. Vale. A veure... Ara el problema està que tinc curiositat perquè no sé què collons estic fotent. Oi! Oh! Carajo. Tions. PC, un equip Your Cat, vale. Vale, això d'aquí és del Draconic. Està fent conflicte amb el Draconic. Draconic, aquest d'aquí ficarem a... M? No. L? No. J? A l'H. C. Vale. Trick the book. Vale. Està? Sembla bé. Això té EMC? No. Amb això què podem fer? Moltes cosetes. Seguim. Vale. Per fer que avui necessitaria anar al Spell Programmer. Anar a veure... tu? 6 d'Iron. Ui, m'ha aparegut un stack. Veia tu quina cosa. Va,
Sota la gallina. Xanxi. Vale. De fer això així. No acabo d'entendre què estic fent ara. Però així ets, Vale, és pel programa. Vale, Side Metal Ingot. Que és això, és el que es fa amb això, amb el Trick Infusion. Vale. Però no hi ha cap Trick Infusion per aquí. No. Vaig xavar el tutorial d'això i ara torno. Fins ara. Vale, crec que ja sé què he de fer. Dame Redstone. Això hauria de ser suficient. Poder, no? De ser nivell 10, vale. I com arribo a nivell 2? Suposo que fer les missions? N'hi haurà prou fent les missions? Basic Cat Battery, vale. Ali, com faig això? Vale, munt d'or. Això d'aquí ho puc fer perfectament aquí. Vale. Què més? Basic Cat Socket, suposo que serà això d'aquí, que també ho puc fer. No me diguis més, segur que necessito això. I ara què més? El Spell Bullet. També et puc fer bastant fàcil. Vale. Ara només em falta Psygem i l'altre. Però clar. No acabo d'entendre, vaig a reclamar la missió, no sigui que sigui així, saps? Com es puja de nivell. Dubto. Hola, em pots deixar seleccionar això, sisplau? Vale. Traga't això. Que no acabo d'entendre com va això. Les missions que podia fer les tinc fetes, però ara no puc seguir perquè no tinc allò. Per fer thermal. Ferame. I això què és? El Platinum no crec que sigui un problema, perquè el Platinum l'hauria de tindre per aquí dintre. Crec. Aquest m'he pensat una miqueta massa en el joc. Sí, era bastant més a saco del que el joc em permetia. És que és molt possible. Vull fer el Platinum. Ja per curiositat. Com puc fer jo Platinum? Cremant-lo, òbviament, i això. Esto Furnance, vale. A tu et puc fer d'alguna manera? No?
Amb níquel, si val el piro no sé què, però clar, per fer això necessito primer tenir-lo ja. I per què em complico tant la vida? Uh, ja l'hem mirat també el text aquí? No? Botània? Doncs no m'ha ben pillat aquest pack de mots. Ara m'ha ben enganxat. Vaig a veure com funciona el PC i ja torno. Hola. Que no sé si m'ha sentit o no. Bueno, he tingut de fer una pistoleta amb les coses que us havia fet craftejant, per si no ho per si us he sentit. I, bueno, tenim aquesta pistola. Ara torno. Vale. Crec que ho he entès. Aquí tenim el que hem de fer per... per pujar de nivell. Llavors entenc que això s'ha d'anar aquí i s'ha de fer com botó dret i petar un número 0. I pillar això. Vale? I ara mateix sé què més fer. Vale? Hi ha algú que se m'està escapant, que sí? M'haig de seguir mirant això. No hauria d'haver parat de mirar el tutorial per fer-ho sense entendre-ho. Vale. Era qüestió de posició, només. Vale. Ara anem aquí, shift, right click. Amb això s'ha de fer un... segon guardat. I amb això shift, right click. I ja està. Sí! Level 2. Vale. Perfecte. Vale. Nivell 3. Què estem? Add button. Vale, aquest sembla fàcil, només així. Per què no va? Hauria d'anar així? Au. Encara sense energia. Veure, vaig a veure. Vale. El problema era que era que per començar que era or. Ara... Toma ja! Allà, ala! Vale, vaig a seguir, vale? Només per treure modalitat de sobre, però ja no ho gravaré. Aquí canvio aquest capítol, perquè ja tinc el que estava, que era això. L'altre, doncs, ja ho farem. Ciao!